Hola, sóc Amina i tinc 9 anys. Hola, sóc Esther i també tinc 9 anys. Vivim a Castelló de Rugat. I anem al col·legi públic Verge del Remei. Esther, te'n recordes del nom de l'escriptor? Sí, Enric Lluch. I Amina, tu te'n recordes el que ha fet les il·lustracions? Sí, li diem Jorge del Corral. Bueno, anem a començar, Esther. Val, pues era una vegada un xiquet que anava passejant pel mercat que li deien Aladí. I un home barbut i lleig se va acostar a ell i li va dir: Tu m'ajudaries a anar a per una llàntia? És que jo no cap per fora de la cova. Aladí va acceptar i van anar a la cova. I Aladí va entrar a la cova i va dir que grandíssima és la cova i va anar sacsant una per una i al final va fer una. I Aladí va eixir de la cova I ja no estava el gran home barbut. i se'n va anar a casa. La mare d'Aladí li va dir: on vas en eixa llàntia tan vella i polvosa? I Aladí la va netejar i va eixir un fum molt espès i era el geni mal geni. El geni mal geni li va concedir 3 desitjos a Aladí. I si voleu saber més d'aquesta història, us recomanem que llegiu Els 2 genis d'Aladí.